D'acord, m'has convençut. Tinc un conflicte i el vull afrontar de manera no violenta. Com ho haig de fer? Primer, treballa la teva interioritat. Aprèn a conèixer-te millor. Reconeix necessitats que busques satisfer en el conflicte. Treballa l'honestedat i l'autocrítica. Desperta la teva empatia per la humanitat del diferent. Mentre ho fas, és fonamental no cooperar mai amb la injustícia, encara que això et suposi haver de sofrir més. Alhora, però, persisteix sempre en voler recuperar l'adversari a través de gestos que puguin connectar amb la seva humanitat. Si no guanyeu tots dos, el conflicte seguirà, ni que sigui menys visible. Fes-te conscient de que el poder per canviar la situació el teniu tots els qui patiu el conflicte, independentment del que decideixin els poderosos. Si tot això et va transformant, potser és moment d'implicar-hi més gent. Crea un grup i dedica esforços a unir-lo, a crear-hi un esperit col·lectiu per la causa. Com més compenetrades, més probabilitats d'èxit en les accions que decidiu. Ensenya el grup a practicar el treball personal de la no violència interior, a casa o amb dinàmiques plegats. A poc a poc, podeu analitzar el conflicte, crear estratègies i preveure les conseqüències d'accions per desbloquejar la situació. Gestos originals i mediàtics, manifestacions, boicots, desobediències... Assessoreu-vos i parleu-ne dins el grup. Esteu disposades a assumir les conseqüències d'aquests actes? La vostra causa despertarà simpaties si sou coherents, acceptant només maneres pacífiques. No són venjances, sinó accions integradores de l'adversari, tot canviant les regles del joc. Distribuïu tasques en el grup segons les capacitats de cadascú. Els creatius a dissenyar, els menys reactius a primera línia de manifestacions, els experts en lleis avaluant aspectes legals. Una bona acció no violenta requereix que sigui provocativa, no punitiva, feta per sorpresa i, per tant, sempre creativa, amb conseqüències que el grup vulgui ser capaç d'assumir. Multa? Pallisses? Presó? Això sí, avalueu constantment el camí per millorar-lo quan calgui. I seguiu perseverants en l'autenticitat, en incloure l'altre, perquè l'esperança d'èxit final no depèn de quants fracassos vinguin, sinó d'escollir sempre mitjans d'acord amb el fi, que és la pau.